Els alcaldes dels municipis per on passa la Nacional s'han reunit aquest migdia amb la directora del Servei Català de Trànsit, Eugènia Domènech, i el delegat del govern a les Terres de l'Ebre. De la reunió n'ha sortit el compromís de trànsit per estudiar la retirada de cons de la Nacional tal com els han demanat els alcaldes. Consideren que suposen un perill afegit a la Nacional, ja que el vent o el mateix trànsit de vehicles els trauen de lloc i la resta de conductors els han d'anar esquivant. Els alcaldes estan pendents ara que s'accelere la reunió amb el Ministeri de Foment perquè dona via verda a les bonificacions de fins al 50% als vehicles pesants que es deriven cap a l'autopista. Ens ha dit que ens contestarà, transmitirà al conseller i estudiaran les nostres peticions de treure els cons i la petició de la seguretat de la carretera dels tramos estos que en aquests moments sabem tots que són deficitàries. Una xifra que és la que és realment preocupant i és de que el 32% d'este trànsit són camions. Una via com aquesta, segons el servei, tindria que portar entre un 8 i un 10% de camions i està portant un 32%.